Bé, perquè creiem que Canyamel és una mica ara un símbol. Nosaltres amb el que criticam amb aquesta campanya és que durant aquests 2 anys, i sobretot darrerament, amb el silenci informatiu que hi ha en relació amb temes de territori i medi ambient, perquè n'hi ha d'altres que prioritzen i que preocupen més la societat, ells han anat fent. O sigui, des del govern s'ha anat regulant a la carta de determinats interessos. En aquest sentit, per fer-ho, han tocat absolutament tot el panorama legislatiu relacionat amb l'urbanisme i ordenació del territori, no a través de lleis fins i tot directament urbanístiques, les cases de la llei turística, que és una llei purament urbanística però que s'ha impulsat des de competències turístiques, que no hauria de ser possible. Vam tenir el decret llei d'en Company, després se va tramitar com a projecte de llei, després hem tingut altres iniciatives com la llei aquesta d'impuls en matèria econòmica per indústria i energia residus, han tocat o han presentat la proposta de la llei de mines, han tocat el pla hidrològic, han tocat la qüestió de residus també, etc. Per tant, han anat desregulant el panorama legislatiu i pel que fa a ordenació del territori i urbanisme, està clar que la consigna és promoure una vegada més una empenta a la destrucció territorial. Però tota aquesta qüestió està vinculada a l'espai allà on s'ha desenvolupat el projecte de Canyamel. És una zona que en el seu moment, quan en el 2007 van iniciar-se unes obres sense llicència, ho feren damunt el que nosaltres consideràvem que era anell encara, d'acord amb la llei d'espais naturals. Això va propiciar que des de la Conselleria de Medi Ambient, a instàncies de gent de Medi Ambient, s'obrís un expedient damunt la Conselleria. Aquest expedient mai se va resoldre. El varen deixar tancar i, com aquell que diu, caducar, que no se caduca, una infracció dins d'un espai natural protegint no caduca, però bé, el varen deixar morir, diguem, dins el magatzem d'expedients oberts. L'Ajuntament tampoc mai no va obrir expedient de disciplina urbanística en aquest cas. Aleshores, en el 2011, el GOP reitera la denúncia, dient, escolta, en el 2007 se va posar una denúncia, hi va haver una paralització de les obres, però no hi va haver mai una resolució que multés i obligués a la restitució dels terrenys a l'estat original. Arran d'aquesta denúncia del GOP, 2011, l'Ajuntament agafa l'expedient i ho envien a Fiscalia, perquè consideren que hi ha indicis de delicte penal per el fet d'haver obert això dins d'anell. Però, paral·lelament, s'obri tota una discussió, creiem que a instàncies del promotor, de a veure si realment allò era o no terrenys d'anell. I aquí hi ha la qüestió que en el final ha estat la cap prevalgut, que la llei d'espais naturals del 91 se va fer amb uns mitjans que no són els actuals, que se va fer una línia de delimitació que no era precisa. I que si hem de precisar els terrenys en aquests moments, les obres se van dur a terme fora del límit real de la llei d'espai natural. Clar, això, hi ha hagut un informe del Consell Consultiu que els ha donat la raó i a partir d'aquí han pogut donar la llicència d'urbanització. Nosaltres creiem que és sospitós aquest procediment. Creiem que és com en el cas de la Ràpita que a través d'una modificació d'errors permets un projecte d'una gran dimensió des del punt de vista econòmic i de superfície. Aleshores, jo estic convençuda que hi ha hagut moltes pressions perquè aquest dictamen anés en aquest sentit i no en un altre. I que, per tant, tot el que era la denúncia de fiscalia, l'expedient obert, etc., ha quedat en no res. Si realment en el seu moment hi hagués hagut una actuació contundent per part de l'administració, en aquell moment ni se plantejaven que allò no era en ell, segurament hauríem tingut una multa milionària aquí per haver infringit sense cap tipus de llicència o haver entrat a destrossar una àrea natural d'especial interès. Ara tenim això, que just el límit de les obres són el límit d'aquests anells socials i ho va treure també el Diari de Mallorca. Parjat, si veus, analitzes una mica com opera, en els darrers anys ha deixat de gestionar els 3 únics hotels que gestionava l'estat espanyol i precisament a Andalusia hi havia una villa d'aquest estil, que també tenia pis resort, el golf, i era també una manera de fer, al final és com un parc temàtic de la zona allà on va, un parc temàtic de les cases mallorquines, un parc temàtic de les cases andaluses, i tot això ha quedat a mig fer.
I li diuen a Txernòbil de Màlaga, perquè és que ha quedat totes les obres a mig embestides, Pagiat ha fuit, perquè també era Pagiat Andalusia, tenia un vídeo de promoció molt assistit, molt prescut des que té de Canyamel, i deixen allò a mig fer. Aleshores, clar, aquesta és la por. Qui te garantitza aquesta inversió en aquest sentit i sobretot quan és una empresa tan internacional que té una mobilitat de capital brutal que un moment donat això no li interessi i acabi deixant el projecte a mig fer? No tenen cap interès aquí. Ara ha sortit el projecte aquest també d'interès autonòmic de Melià, allà a Magaluf. I ja veurem també com acaba aquest projecte. Un Esquerrer fa anys que inverteix a fora, Riu, etc. Vull dir, aquestes grans companyies hoteleres fa molt de temps que tenen els interessos d'una altra banda i promouen el mateix model d'aquí, de com més millor per a pressió i de valorització que li han dit en altres indrets, República Dominicana, tot. Això, jo que sé, Joan Macià Blázquez i en Joan Boades ho tenen bastant estudiat, Barcelona també. Totes aquestes empreses que són d'aquí no han reinvertit en el territori, ni mai li han fet una contraprestació per el que han rebut del territori. Encara els han hagut de donar la gràcia perquè han donat feina a la població. És una situació molt perversa. Jo sempre dic que si aquí els hotelers els atenguessin d'aliats, que haurien de ser els primers a defensar territori, a defensar paisatge, a defensar mobilitat sostenible, a defensar cultura, a defensar patrimoni, haurien de ser els primers, si els atenguessin a favor, Mallorca també canviaria en aquest sentit. Però no, ells sempre pitgen, els primers que li varen fer decret lleis a mida va ser en TIF, s'ha passat la legislatura, primer en Bernadal, després en Barcelona. Els primers que els varen exonerar, els hi varen possibilitar legalitzar les places il·legals, etc. I cada vegada per que demanen més i més i més, però després no fan realment una inversió. És com a jugar un joc molt pervers, a més per jo. La llei turística és pels hotelers, no pels sector hoteler, pels hotelers, exclusivament. L'oferta complementària ni se'n repimplen, no en tenen cap de privilegi l'oferta complementària a l'hora de fer reformes. Ni cap ajuda, ni cap subvenció, no té res. És exclusivament pels hotelers. I uns hotelers que són, ja t'he dit, en aquest sentit molt desagraïts, amb el territori. Tema de importació de residus. Estàs convençut que ells ho veuen amb mals ulls, però no faran una manifestació pública d'això. He tingut reunions i he intentat que se posicionassin. No ho han fet. I clar, tu dius, si Mallorca hagués tingut un posicionament ferm del sector hoteler, com la va tenir contra l'ecotaxa, probablement la importació de residus hauria regulat